Punt número 5, proposta d'acord de llevar del rebut de l'aigua potable la recaptació de la tassa TAME, que també se va comentar i discutir en la comissió i que no sé si hi ha alguna intervenció a relació. Sí, bé, respecte a aquesta proposta passa l'Ajuntament a veure, per estalviar el paper. Sí. Vale. Obviamente, en el primer, considerando la primera parte del acuerdo, el primer acuerdo que es proposa, el solicitar a la entidad metropolitana que reconsidere la pujada del tractament, òbviament estaríem d'acord. De fet, així, si no recorde mal, tant el PSOE com Compromís es posicionaren en el el segon, que és instal·lar la entitat metropolitana de residus a emetre els seus propis mitjans per rebús de la taxa actualment, això ja crea dubtes. Crea dubtes perquè és encarir el remat, el ciutadà va pagar. Aleshores, si estalviem diners de gestió, en aquest cas, entre que és una entitat pública, és en benefici de tots. Hem d'articular els sistemes que siguin els més idonis per a estalviar diners. Separar els rebuts entenem que no és anar en aquesta línia. Així sí que estaríem en desacord. Que òbviament que l'Ajuntament col·labori en el que toca en l'entre, creiem que és el que toca i el que efectivament. Jo pense que el que pretén la proposta d'acord va més enllà i en això sí que li suggerís a l'Ajuntament que si vol, o en aquest cas a l'alcalde i als regidors del grup socialista que tenen representació com a partit en l'entre, igual que el Partit Popular i nosaltres, el problema de fons és un altre. El problema de fons són dues coses. El preu, que és excessiu, perquè s'està incloent el deute que s'arrossega, ja no els interessos, perquè al final se retiran els interessos, i menys mal, perquè si no la pujada era superior al 200%. Però s'inclou el deute quan una taxa no diu que ha d'incloure aquesta part de diners, sinó ha de valorar-se la gestió. I segon tema de fons és el tema que és tan car perquè en aquests moments hi ha un problema greu de residus, i el problema greu de residus s'ha de tractar amb unes determinades polítiques que de moment fins ara s'estan veient clarament que no han servit, i no vull ficar ara exemples que venen molt al pèl per l'ocorregut de fa 2 dies. Sí, vamos, que no apareix que s'havia separat, malgrat la inversió de diners, que era una de les justificacions en el 2009 de remodelació del sistema. Llavors, el problema de fons és que els residus no es tracten bé, se generen massa residus i que uns són molts cars. I així no toca això. Llavors, si simplement la moció va en la línia de un poquet que se separen els rebuts perquè l'entre cada ciutadà sàpiga l'impost de qui paga i qui no paga, però l'únic que en la pràctica va ser que faríem el sistema, entonces, en contra no estaríem, però no optaríem per donar suport, s'estindríem. Miguel. Bueno, nosaltres per la nostra part sí que manifestar una sèrie de consideracions jurídiques en quant a aquesta moció. I hem de partir en aquest cas de lo que és la naturalesa d'aquest en públic i nomenable que és una entitat metropolitana l'única administració competent en aquest cas per aportar la gestió de la taxa de residus de l'àrea metropolitana. A partir d'aquí hem d'entendre també que hi ha un acord a l'assemblea de l'entre constituït, com ha dit el representant del grup Compromís, per part de tots els grups en què en aquell moment temps enrere la delegació de competència per a la gestió de recaptació es delega a les administracions locals. A partir d'aquí hi ha una ordenança el 29 de juliol del 2008 en què hi ha una disposició reglamentària plenament en vigor que obliga tant a l'ente i als ajuntaments que tenen l'entitat metropolitana com als particulars, que els ajuntaments que amb l'ente estan en una relació de subordinació respecte a l'entitat metropolitana i que careixen de competència per impedir o condicionar el règim de gestió d'aquesta taxa. En particular, careixen de competència per a disposar del cobrament de la taxa i s'ha de fer el document cobratori emès per les empreses concessionàries d'aigua. A més, hi ha una autonomia local que està limitada per llei, però és que la llei que ha creat l'entitat metropolitana i la que obliga els ajuntaments que integren
ordenances, i tot això sense perjudici del dret de recurs que pot explicar-se. Dit això, nominal, que això el que pensem és que podria estar d'alguna manera infringint en aquest cas l'acte administratiu per el qual s'aprova, i en aquest cas entenem que estaria d'alguna manera podríem estar infringint d'alguna manera que no infringim. Per la qual volem que constar en acta que aquesta desvinculació o el fet que tots aquests municipis, que són 16 municipis, d'alguna manera s'han manifestat en aquest sentit de desvincular del rebut, en aquest cas l'empresa concessionària que fa el subministrament de l'aigua potable, i consta en acta que aquesta desvinculació en una empresa de l'administració local podria estar en compliment de la legislació. Consta en acta tot perquè suposa que la nota la passaràs completa. Te conteste molt ràpidament per les coses que has dit. Has dit una cosa que és una gran veritat. L'entre l'única competent per a cobrar la taxa, per tant, l'única competent que la cobra. És l'única veritat que has dit a un moment. No hi ha ningun acord entre l'entre i l'Ajuntament de Picanya per a cobrar la taxa. Necessària per a cobrar la taxa. No la hi ha. No la hi ha. Sí que n'hi ha una ordenança que no diu que els ajuntaments no l'hi ha, diu una altra cosa que cooperaran perquè és de llei cooperar i per això direm que cooperar. Però no diu exactament perquè per poder cobrar la taxa s'hauria d'haver fet un conveni amb els ajuntaments que no sé. Obliga els ajuntaments, com no hi ha un acord ni un conveni, els ajuntaments en principi entenem que no estan. L'empresa concessionària de l'Àuquia tampoc n'hi ha ningun acord de l'entre ni n'hi ha ningun conveni fet per a cobrar la taxa. Per tant, segurament el que és il·legal és que no hi hagi ningun acord ni ningun conveni previ. Per tant, és el que hi hauria que veure. Si infringim, segurament no passarà res, perquè al final, si està clar que tindríem que cobrar, com ja estem cobrant-ho, no estem infringint res. Per tant, tornant al principi, tu ho has dit bé, l'única competent és l'entre, doncs l'entre que cobra. I nosaltres col·laborarem en allò que com a Ajuntament tenim obligació de cobrar. Per tant, està prou clar des del nostre punt de vista. Entenc que, no sé si pot tornar. Entenc que Compromís ja havia dit que s'abstenia i no sé vosaltres coses que m'ha convençut per a canviar la intenció. T'has convençut? No, que m'ha convençut per a canviar la intenció. Molt bé. Entonces, en l'abstenció de Compromís... Sí, no, volia contestar. Efectivament, vostè l'ha nomenat i sé que el dret administratiu sí que efectivament hi ha uns principis generals de cooperació administrativa i entenem que sí que hi ha empreses i se va tenir d'acord de que aquest, si de forma unilateral se tenen que hacer... És que també altres no sabré. Se tenen que subscriure els acords que compren cada una de les administracions locals que pertanyen a l'entre i que a més que les concessionàries. Aquest acord diuen que està vigent, no sé per què ara vostès se volen desvincular. Fins ara no havíem hagut manifestació en contra d'aquesta delegació de competència i les administracions locals. Això sí que era un acord. Jo ja he donat totes les raons. No vaig a donar les més. Estic contestant. Estic contestant a que si me vol dir que aquest acord que està subscrit o és un acord fàcil perquè avui fitxen fins a això. I jo pense que això és el que marca les pautes i que d'alguna manera aquest oportunisme que has fet si realment el que imponen ara si s'està tratant de fer una disminució en els costos i taxa podem arribar a un acord dins dels grups que formen part de l'entre o no s'arriba a aquest acord. Contestat i tornat a contestar, tornem a plantejar la votació, vot abstenció del Compromís, vot en contra del PP i vot a favor.